Avui a Lideratges tenim una nova secció del microscopi en masculí on volem entrevistar a profunditat homes destacats a l'àmbit laboral perquè ens puguin explicar la seva trajectòria professional, repassar temes d'actualitat del seu àmbit i que ens donin la seva visió sobre la igualtat de gènere. Avui entrevistem a Javier Pacheco, secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. Benvingut a Lideratges, Javier, com estàs? Ben trobat, no, estic bé, bastant bé. Molt bé, gràcies, m'alegro. A veure, comencem per la carrera professional. Com i quan vas decidir afiliar-te al Sindicat de Comissions Obreres de Catalunya? Bueno, jo vaig entrar a treballar a la Nissan molt jovenet i quan estava ja un temps allà i veia el funcionament de les relacions laborals a l'empresa i com el sindicat es movia allà, doncs va ser la meva primera aproximació, i penso que era l'any 96 quan vaig afiliar-me i a partir d'aleshores vaig introduir-me en la vida del sindicat, allà a l'empresa i després més enllà. Molt bé. Des de l'abril del 2017 és el secretari general i quines són les teves funcions diàries? Aquesta resposta és complicada. A mi sempre dic que el primer que em va sobtar quan vaig arribar a la secretaria general, malgrat que havia estat participant en el sindicat i a la direcció del sindicat i en una federació, la Federació del Metall, que normalment és simbòlica en el sindicalisme, que no era una cosa que estava llunyana, però me va sobtar molt la capacitat de referencialitat que tenia el sindicat en un munt d'àmbits de la societat. És a dir, jo pensava que estava molt més relacionat només amb el concepte treball, però no. És a dir, vaig tenir reunions per presentació, per interès d'entitats i àmbits de la societat que eren molt diversos. Com per exemple? Fins i tot la lògia dels maçons de Barcelona. Per tant, hi havia un ventall des d'entitats socials, àmbit polítics, però també de caràcter laboral, empreses, associacions empresarials. He tingut un munt de xerrades amb responsables de recursos humans de les empreses, organitzades per consultories, per despatxos d'advocats. Veia que hi havia un cert interès que era molt important. Per tant, el meu dia a dia és molt divers. És a dir, estic, evidentment, als àmbits de la negociació, que és el que més m'agrada. És a dir, me vaig fer sindicalista perquè m'agrada molt estar amb el tajo negociant, però també en l'àmbit de representació i, sobretot, d'accés a una finestra interminable de coneixements que el sindicat m'ha posat a disposició i que mai podré estar suficientment agraït de poder accedir a aquest àmbit, a aquesta capacitat. Molt bé. Ja són 6 anys al capdavant del sindicat. Quins objectius et vas marcar en el moment en què vas entrar com a secretari general i com veus l'evolució que heu tingut? Dels objectius que es van marcar el que hem tingut que viure amb el context que hem tingut aquests anys ha canviat bastant, perquè quan vaig arribar a l'abril del 2017, l'1 d'octubre d'aquell any, a Catalunya van canviar moltíssimes coses i van canviar les prioritats de tothom. I per tant el sindicat també estava immers en una situació molt convulsa, molt complexa de gestionar i molt difícil, sobretot des d'una organització amb més de 145.000 persones, teníem la mateixa relació amb el conflicte polític que tenia la societat en general. Som un univers suficientment demoscòpic com perquè el que hi havia a la societat catalana, les enquestes del CEO, estaven també a les nostres enquestes, i per tant nosaltres teníem pràcticament més del 41% de les persones que tenen afiliades a Comissions Obreres de Catalunya que volien independència, un 43% que volien un estat federal. Teníem tot el Cristo que hi havia a Catalunya, la teníem nosaltres. Gestionar això va ser molt complex i molt difícil perquè nosaltres no som un subjecte passiu de la societat catalana, evidentment sempre han estat històricament un subjecte actiu des de la creació de l'Assemblea de Catalunya, fins que vam ser motors de la conquesta de les llibertats i la democràcia, després tot el procés de normalització de les relacions laborals en el país i el paper dels sindicats i la seva llibertat de funcionament. Ens ha estat un subjecte actiu i el procés no podien estar mirant cap a un altre costat. Per tant, gestionar els equilibris d'aquella pluralitat interna i col·locar el sindicat en un terreny amb el consens, el diàleg, la conversa, la capacitat d'evitar les trencades socials a la societat i sobretot que l'economia, que també patia, tingués un efecte al mínim possible amb les treballadores i els treballadors, doncs va ser un dels objectius fonamentals. Quan van despertar una mica d'allò va arribar la pandèmia.
Per tant, els objectius planificats que podies tenir, doncs, aquells primers 4 anys han estat totalment condicionats per el context que vivia el país, no? I, bueno, què te diria de la pandèmia? Nosaltres es vam tenir que reinventar en un cap de setmana per poder donar resposta als centenars de milers de persones que no sabien què fer el dilluns, quan l'estat d'alarma va ser declarat per al president del govern. Hi havia milers de trucades al sindicat, de treballadors, de treballadores, però també d'empresaris i d'empresàries, que no sabien què havíem de fer aquell dilluns, que no sabia si això s'aturava, si ho pagava algú... les conseqüències que podria tenir. Les conseqüències que podia tenir, perquè, clar, la informació anava arribant amb comptagotes i amb un munt de decrets que acabaven canviant la normativa del funcionament en aquells dies, no? Posar el sindicat en remoto en un cap de setmana, jo penso que va estar una de les fites que més d'orgull ha de portar a qualsevol lideratge individual o col·lectiu d'una organització. Això va ser probablement la resposta més bèstia que podem fer de manera en positiu, no? Amb els treballadors i les treballadores. Nosaltres, entre el març i el juny, van atendre a més de 750.000 persones individualment, no de caràcter col·lectiu, individualment, que se van adreçar al sindicat per trobar una solució dels problemes que tenia. Jo llegia en aquelles dades que l'Ajuntament de Barcelona, que pot quintuplicar el pressupost de les Comissions Obreres de Catalunya, va atendre en aquell mateix període 25.000 persones. Mira les xifres, 750.000, 27.000 persones, no? Per tant, això va ser la vida d'aquell mandat sindicat, el procés i la pandèmia, i per tant els objectius planificats van quedar una mica enrere. Malgrat que van arribar algunes fites importants que hem conquerit en aquests anys i que no hem de despreciar. Van canviar també la inèrcia del que hi era els salaris precaris al nostre país per els acords que vam arribar per els 14.000 euros als convenis col·lectius com a salari mínim, que després se va traslladar al salari mínim interprofessional, i també perquè vam posar les condicions per acabar de tancar ja l'any anterior, ara fa un any, la reforma laboral, no? Per tant, penso que malgrat el context no fem un mal balanç d'aquest període, no. No, tot i... Però, evidentment, sense eludir l'autocrítica, que no vull fer triomfalisme d'aquests anys. Però, clar, a mesura que t'escoltava, anava pensant amb tot el que va produir, no? Per exemple, el que deies del procés, doncs també empreses que es van traslladar com a mínim la seu social, i això també suposo que va suposar mogudes a nivell dels treballadors, encara que diuen que va ser més un tema de seu i no tant de treballadors, però no, suposo que... Qui vulgui banalitzar amb un trasllat d'una seu societària d'un indret a un altre, penso que s'equivoca del tot. Jo penso que la situació era greu. Va ser més greu del que, vols dir que va ser més greu del que ens han fet arribar. Una cosa que tingués un efecte directe amb els nivells d'ocupació de manera immediata. No tenia aquest efecte directe perquè el que traslladava eren els headquarters de les empreses. Però va ser molt important veure com es descapitalitzaven uns sectors de l'àmbit empresarial que eren referència amb l'economia catalana. No? Ens hem quedat pràcticament sense sector bancari. És a dir, quan nosaltres teníem, en aquest cas, un dels principals entitats financeres de l'economia a Espanya, no? Com era la Caixa. No? És a dir, per tant, això ja determina, no? El simbolisme del que va significar perdre la referencialitat, no? De la capitalitat econòmica que se disputava amb Madrid. I això és una situació important perquè és un element on no ho veus a curt termini, però a mig i llarg termini el que determina algunes inversions en relació a on es prenen les decisions, si és dins o fora de Catalunya, doncs clar que té una incidència. Afortunadament, l'economia catalana és suficientment atractiva per poder atraure inversions i ha compensat en bona part aquestes inversions, però ha tingut un impacte perquè hem tingut que compensar, no sumar. Però clar, això, o sigui, molt sovint, i potser ara sortim una mica de guió, que sovint es parla de l'atractiu, no? Però a vegades l'atractiu no dura sempre. O sigui, que no es pot viure d'una mica d'aquest rèdit, no? És com Barcelona, que parlava de les Olimpiades, però al final aquest model ja dius, ja han passat molts anys i s'han de fer altres coses. No podem sempre pensar que tens una economia atractiva perquè pots deixar de tenir-la. Llavors aquestes coses... Sobretot si volem societats de progrés, no? No podem pensar és que si conquerim una fita amb
en un context de convivència ja això perdurarà per sempre, no? Han de seguir avançant, innovant, generant les condicions per poder establir aquests ecosistemes, no?, de relació econòmica amb el desenvolupament social, que penso que és el que Catalunya ha d'aspirar, no? Jo crec que aquests anys aquestes decisions van contribuir negativament per poder resoldre aquesta situació. Si això, a més, ho relacionem amb l'activitat legislativa de la política, que estava totalment condicionada per un bloqueig dels blocs que s'havien conformat en relació al procés polític, no? El procés, doncs si ho sumes una cosa amb l'altra hem tingut un període molt, evidentment, molt negatiu per l'evolució i el progrés de la societat catalana, no? I jo penso que en termes macroeconòmics, jo no dic que en un altres àmbits, no? Però en termes socioeconòmics jo penso que hem tingut una situació de fre que han de recuperar, evidentment. Això és un dels elements que nosaltres fem autocrítica, de que no hem estat capaces, malgrat la dificultat que no ens fem una flagel·lació d'això, però de resoldre que la centralitat de les prioritats de la política han d'haver col·locat en un moment de recuperació econòmica a la gent per poder també recuperar les condicions de vida de la gent que se van quedar enrere, no? Catalunya, malauradament, té una de cada 4 persones sota el risc de pobresa després d'haver estat, fins la pandèmia, gairebé 4 anys consecutius creixent a un ritme l'economia de manera important, no? No hem estat capaços de distribuir bé aquesta riquesa que s'estava creant i, per tant, la gent pateix molt més, no?, que patia abans, no? I això és un element que nosaltres hem d'intentar empènyer molt i sobretot lluitar molt per poder corregir. No podem viure en una societat plenament lliure i democràtica amb un 25% de la societat en pobresa. Per tant, això no és una societat lliure. Sí, fa unes setmanes parlàvem de la classe mitjana, de la situació de la classe mitjana i com s'estan produint aquesta gran separació entre que ja està desapareixent d'alguna manera, no? I que inclús en situació de pobresa doncs, hi ha gent amb estudis, hi ha gent que abans es podia permetre sèries coses, no? I té una feina i està en situació de pobresa. Llavors això és una mica el que d'alguna manera s'hauria de revertir, no? De dir, bueno, si està... S'ha incorporat a les nostres vides el terme de la pobresa laboral. O sigui, això havia desaparegut en el segle XX amb el nostre àmbit i ha tornat en aquest inici del segle XXI a aparèixer la pobresa laboral i no d'una manera tímida, no? El 12% de la gent que treballa està en situació de pobresa. Ja avui tenir un treball no te garanteix tenir suficients condicions materials per poder viure. Clar, aquesta és la realitat que penso que hem de combatre, no? És a dir, n'hi ha nichos de sectors econòmics que promouen aquest model, no?, de precarietat i semiesclavitud, no? Hi ha processos i reptes de transformació dels processos de producció o de serveis, no?, que entra, evidentment, la digitalització i tot el sentit del concepte de la plataforma, no?, que no només és digital, també és un model d'empresa que utilitza l'externalització dels riscos, traslladant-se-la directament als treballadors i les treballadores, fins i tot arribar a un punt màxim, que són aquest concepte de falso autònom, que és que ha d'assumir tots els riscos que té el desenvolupament d'un model de negoci o d'empresa i, per tant, treballant pràcticament per sota dels costos, no? Passa a l'agricultura, passa a la plataforma, passa a les cures, passa a àmbits que són, evidentment, sobretot, malauradament, molt, molt feminitzats, no? I això ho canten després les dades de l'estructura salarial, no?, de la societat i de la classe treballadora. Totalment. I quins són els principals objectius que us heu marcat a curt i mitjà termini? A curt termini, corregir l'esbiaix que s'està produint en les rendes en el nostre país, no? Fèiem ara fa poc la presentació d'un estudi on els beneficis empresarials s'estaven incrementant en alguns sectors fins i tot per sobre del 26%, no? I en canvi els increments salarials de mitjana a Catalunya estan en un 3,7% dels convenis negociats que hem fet aquest any 2022. No? Clar, hi ha un esbiaix entre el que ha estat la recuperació postpandèmica i l'impacte de la inflació dels preus que s'han incrementat en relació a, sobretot a l'energia i els efectes de la guerra en la cadena de subministrament, que les empreses ràpidament han impactat en l'increment dels preus dels seus productes o serveis, però en canvi no han corregit els salaris. Corregir aquest biaix és la principal
fita que tenim en el curt termini. És a dir, nosaltres hem concebut una campanya conjuntament amb la UGT que la diem salari o conflicte, que és o ens posem d'acord a incrementar el salari o tenim un conflicte a l'empresa, al sector i al carrer. No? I en aquest sentit estem intentant impulsar. És veritat que des que van començar amb aquesta inèrcia a meitat de l'any passat, els increments salarials han passat d'un 2 a un 4% al final de l'any, no? Hem aconseguit incrementar la inèrcia dels acords als convenis col·lectius, però encara és insuficient. Hem tancat l'any 2022 amb un 5,6% de la inflació, les previsions per aquest any és d'un 4,4%, ja veurem com acaben, no? Per tant, nosaltres encara no estem conformes amb la situació de l'evolució dels salaris en el nostre país, hem de seguir incrementant aquesta via. En el mig termini tenim, evidentment, fer front al repte d'adaptar el sindicat a la realitat que tindrà el seu entorn laboral. És a dir, un entorn laboral que, com deia abans, està canviant, no? En termes de la introducció de la revolució digital i verd, que significa un canvi de model productiu, que canvia radicalment les relacions laborals, que cada cop les individualitza més i que, per tant, necessita un contrapès més eficaç que el que tenim ara per poder relacionar col·lectivament alguns dels interessos que tenen les treballadors i les treballadores en aquest tipus d'empreses i de sectors. No? Nosaltres hem de ser capaces de no deixar aïllades a les persones que estan treballant davant del concepte empresari avui, que cada cop és més difuso, és a dir, que cada cop l'amo és menys amo, és un concepte molt jurídic però poc físic, no? I per tant, aplegar els interessos d'aquesta gent necessita adaptar el sindicat. Nosaltres també hem d'utilitzar algunes eines que estem fent, una immersió i una inversió en M i en V, en V baixa, del que és la digitalització de les eines del sindicat per poder utilitzar també tota la informació i arrelar-se en termes comunicatius amb els àmbits i els canals que avui dia es relaciona la societat. No? Avui dia la societat no es relaciona en les grans assemblees dels menjadors de la fàbrica, no? Sinó que cada cop més està lligada a una pantalla i, per tant, les seves canals de comunicació han de també trobar mecanismes de relacionar-se col·lectivament amb els interessos que tenen el treball. No? I aquí estem nosaltres molt capficats per intentar trobar forat en aquest sentit. No? Adaptar el sindicat al model productiu perquè tingui un efecte positiu a les condicions de vida de la gent. No? Tenim més. És a dir, hem encetat una iniciativa legislativa popular per poder arribar al 6% de la despesa pública en educació. És a dir, volem també recuperar i reconstruir l'estat de benestar social que s'ha trinxat en aquestes dues darreres crisis concatenades, no? La de la financera i la de la pandèmia. Volem resoldre per la via de la negociació, si és possible, si no haurien de mobilitzar-se, l'harmonització de les condicions dels treballadors i les treballadores del sistema de salut, mirant per millorar el servei de cara a l'usuari. Sobretot hem fet una aposta molt clara en l'atenció primària. No? Tenim oberta una taula de negociació amb el Departament de Salut i acabem de pactar un acord que ha estat molt important en la salut concertada de Catalunya, no? El conveni del Siscat, que li diuen. I per últim, en aquest tram de recuperar l'estat de benestar social, volem anar més enllà del que és l'agència d'atenció ciutadana que s'està posant en marxa ara per al Parlament de Catalunya a proposta del govern. Nosaltres pensem que tots els serveis socials i el sistema de la dependència, que és un dels pilars fonamentals de l'estat de benestar social, requereix una reformulació i tenir un sistema, no, públic, com és el sistema de salut, el sistema de sociosanitari de la dependència, i donar-li governança a tot aquest espai que, evidentment, està mancat de recursos, per tant, necessita un debat de finançament i una gestió eficaç de tots els actors que actuen en aquest sector, que són varis, no? És una relació público-privada amb el tercer sector majoritàriament, però també en empreses mercantils que requereixen també un quadre de comandament que doni resposta real a un dret de ciutadania que cada cop és més necessari, perquè la societat va envellint i cada cop vivim més temps. No? Sí, aquí n'hem parlat sovint d'aquest tema, inclús d'igualar una mica el fet de la tasca que es fa des dels serveis de salut pública al que es fa d'assistenta social, no? Que a nivell de salari hi ha molta diferència i moltes vegades acaben fent la mateixa feina, no? Fa unes setmanes, i relacionat amb això que deies, van aprovar els pressupostos. Això tindrà, creus, un benefici, una repercussió sobre els treballadors?
Sí, sí la tindrà perquè té alguns elements les partides pressupostàries que van dirigides directament al món del treball, però també de manera indirecta. És a dir, als treballadors millorar-li les condicions de salut i d'educació també li afecten de manera directa. No? Per tant, és aquest marc, no, sociopolític que evidentment nosaltres no volem abandonar mai, que sempre treballem i intentem influir al màxim possible perquè tot allò que afecti els treballadors i les treballadores des de qualsevol àmbit, penso que també és d'interès, no? de la seva organització i autoorganització com som els sindicats. Per això hem impulsat aquest acord i penso que és molt important que per primera vegada, no? a Catalunya, previ al procés polític de la determinació d'un pressupost de la Generalitat, els agents socials i econòmics puguem plantejar quines són les prioritats en l'àmbit que ens hi pertoca. No? I haver arribat a aquell acord del Consell del Diàleg Social en el mes de novembre, a finals de novembre, on van poder comprometre 3.600 milions d'euros que estaven destinats a temes tan importants com és l'índex de la renda de suficiència de Catalunya, que podrà facilitar a gairebé més de 80.000 persones més que puguin accedir a la renda garantida de ciutadania. Quan parlaven abans dels nivells de pobresa que té Catalunya, doncs penso que és una fita molt important, o les partides que hem incrementat en matèria de formació professional, entenent que és cabdal per millorar les polítiques d'ocupació en el país, no? I fer front a aquest canvi de model productiu que feia abans, entre d'altres, o els 680 milions d'euros que hem assegurat consignar del que va ser el Pacte Nacional per la Indústria perquè Catalunya estigui a l'avantguarda, no?, d'aquesta revolució digital i verd i no a la retaguarda, no?, de que és Europa. Per tant, penso que és molt important i molt positiu. I és molt positiu també per el que significa trencar una etapa política, com deia abans, de fre al desenvolupament socioeconòmic del país. Penso que els pressupostos de la Generalitat donen diferents missatges. Eixamplen la democràcia perquè lliga el paper dels agents socials amb el paper del Parlament, interessos de part amb interessos generals, acords en un sentit i acords en un altre. És important perquè el primer partit de Catalunya, que avui està a l'oposició, i el partit de govern arriben a un acord que no és molt habitual en la política. En aquest sentit, no veig jo el PP pactant els pressupostos amb el PSOE amb l'àmbit de l'Estat. Trenca la política dels blocs que estàvem enquistats des de fa molts anys en relació al procés polític i, per tant, obre un ventall important d'oportunitat per acabar amb aquella etapa. I ara, per gustos, no? A mi m'agrada que tres partits que es diuen d'esquerres, no?, pues arriben a un acord que a més té signes, no?, de polítiques socials de progrés. No? Per tant, per gust també m'agrada en aquest sentit el pressupost. Molt bé. Doncs a nosaltres el que ens agrada és parlar d'igualtat de gènere. I aquí veiem que la dona, sempre abans estàvem parlant de com ha afectat a les xifres del CEPE, de l'atur del gener, que un 70% de les dones, o sigui, dels aturats són dones, no? No arriba tant, però molt alt, més alt, el de les dones. Quines accions, o sigui, com s'hauria de revertir aquesta situació? Per què es destrueixen sempre tants llocs de treball que quasi sempre són posicions de dones? Què es podria fer? M'agrada dir, quan comencem aquests debats, no, és que jo estic molt orgullós d'haver estat secretari general quan aquest sindicat s'ha declarat feminista i ho ha incorporat als seus estatuts. Per tant, ho té als seus principis i valors. Això per mi és un motiu d'orgull i molt important, però que determina no només una declaració, sinó una manera de fer. I al sindicat s'ha incorporat una cultura de la paritat paritat efectiva en relació als exercicis de responsabilitat que hem pogut arribar a aquesta paritat a tots els àmbits de les nostres direccions. Totes les organitzacions que confederen Comissions Obreres de Catalunya doncs tenen tantes secretàries generals com secretaris generals. Això determina ja, i totes les seves comissions executives tenen un concepte de paritat en el que com a mínim estan al 50%. Això és important. En el cas de la Direcció Nacional n'hi ha més dones que homes. És un compromís efectiu perquè determina, és a dir, el paper real de la participació de les dones a la vida determina les polítiques i les propostes que es posen damunt de la taula. Per tant, és una acció directa. En relació al mercat de treball tenim un mal endèmic, evidentment, que hem de corregir, que se va corregint, però que se corregeix molt a poc per poder realment aspirar a una societat en el segle XXI efectivament paritària.
N'hi ha algunes eines que hem de posar en marxa el més ràpid possible, però que no s'estan posant tots els recursos a disposició per canviar la cultura de les empreses en aquest sentit. Hem aconseguit la determinació d'un pla d'igualtat que té el valor de llei. És a dir, negociar un pla d'igualtat és obligatori per a totes les empreses de més de 50 treballadors i treballadores, però a més té rang de llei. És a dir, és d'obligat compliment el que allà es pacta, no?, entre les empreses i els treballadors amb els plans d'igualtat. Clar, aquí, de cop a Catalunya, per exemple, 6.600 empreses han de tenir un pla d'igualtat. Fa falta recursos per acompanyar les empreses, evidentment, amb els sindicats, amb els treballadors, no?, per poder garantir que s'estan negociant efectivament plans d'igualtat que no són només un tràmit administratiu per resoldre un reglament que s'ha posat en marxa, sinó que realment tingui un efecte directe d'impacte en l'àmbit del treball per corregir aquestes dades que encara estan totalment molt presents en el mercat laboral del nostre país. La temporalitat, la tassa d'atur, la parcialitat, els baixos salaris sempre recauen amb els sectors que estan més feminitzats, que no sé per què han d'estar feminitzats, que aquesta és una de les coses que haurien de corregir amb aquests plans d'igualtat. Doncs una dada, és a dir, en el 2022, aquestes 5.600 empreses sol havien registrat, no arribava al registre de Catalunya, menys de 800 empreses havien registrat un pla d'igualtat. Nosaltres, que tenim la possibilitat de negociar a totes les empreses, que aquelles que no tenen representació poden trucar als sindicats majoritaris, perquè així ho diu la llei, i plantejar la negociació d'aquestes empreses, avui dia estem negociant, no arriba a 1.000 empreses el pla d'igualtat. Clar, si mires les dades, ni un terç de les empreses estan avui dia posant-se en marxa per un pla d'igualtat, per incompliment de la llei, perquè no n'hi ha mecanismes i recursos, per acompanyar a tot el teixit productiu per poder desenvolupar realment aquesta estratègia. 2, perquè no tenen recursos de vigilància a la inspecció de treball per poder garantir que s'està complint amb la llei. I 3, perquè avui dia, és a dir, la cultura de molts empresaris i empresàries d'incorporar aquestes polítiques d'igualtat encara les miren com una despesa i no com una inversió per corregir i millorar, evidentment, la seva posició també de competitivitat amb el mercat. I des de comissions no hauríeu de denunciar-ho? Ja ho hem fet. Nosaltres vam fer una denúncia, per exemple, el 25 de novembre de totes aquelles empreses que en el protocol d'assetjament, en una situació de xacra d'aquest patriarcat, que és la violència masclista, totes les empreses que no havien registrat encara i que tenien l'obligació de fer-ho del protocol d'assetjament i ja que aquesta negociació dels plans d'igualtat. Estem en un procés amb l'administració de com resolem, sobretot perquè tenim problemes de registre de dades, perquè totes aquestes dades no determinen la realitat del que realment està passant a les empreses, perquè se'ns escapen entre els dits de què estan fent algunes empreses per complir amb el reglament, encara que no ho registren. Per tant, estem treballant en l'administració de com realment intervenim amb un mapa real del que està passant a les empreses per saber si aquest terç que jo denunciava és un terç, és la meitat, o d'aquesta meitat realment hi ha hagut negociació o ha estat una imposició amb una consultora que li ha fet una operació estàndard del pla d'igualtat, que és un cortapega de moltes mesures que es fan igual a totes les empreses, independentment del que passa a cada empresa. Aquest és el treball, que és una tasca de xinesos, perquè la lluita contra el patriarcat és lluita de pedra picada. I això ho saben millor les feministes d'aquest país, que no han parat de lluitar des de fa molts anys, fins i tot el franquisme. Per tant, és lluita de pedra picada. Bueno, però hem de seguir amb aquesta lluita de pedra picada, perquè està clar que si a més la llei ho acompanya, doncs per això s'ha fet i s'ha de complir. Doncs moltes gràcies, Xavier, per ser avui aquí amb nosaltres a Lideratges, a explicar-nos la teva trajectòria i tot aquest repàs d'actualitat que hem fet d'aquesta etapa que ha coincidit amb la teva secretaria general a Comissions Obreres. Un plaer comptar amb tu. I esperem que totes aquestes propostes i reptes que ens comentaves, doncs que a poc les anem allò sin prises però sin pauses. Moltes gràcies a vosaltres per fer una ràdio serena i tranquil·la com la que feu. Gràcies. Javier Pacheco, secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. Lideratges, amb Ariadna Belver. Els dijous, emissió web de 7 a 8 del vespre. I els dissabtes, a l'FM de 6 a 7 del matí.